Aquest estiu bufen sorpreses a l'Espai Gironès. Participa a la promoció El Ventilador de Sorpreses i podràs guanyar passejos amb vaixell de vela, vols en ultralleuger, sopars en xiringuitos, cursos de submarinisme i fins a 8 premis de 500 euros per gastar en l'espai. Els teus fills poden gaudir de l'espai de tallers de dilluns a dissabte de 6:15 a 9:15 de la tarda. També de l'espectacle del Nano Ferrari amb la bombolla gegant els dimarts, dijous i dissabtes des de 6:00 fins a 8:00 de la tarda.